A les Illes Balears hi ha 175.000 persones amb més de 64 anys. Gairebé 3 de cada 10 són dones majors i viuen totes soles, i també un 15% dels homes. La pensió mitjana frega els 920 euros. Avui, Dia Internacional de la Gent Gran, la façana de Cort llueix una llaçada grisa. La iniciativa vol fer visibles els reptes d'aquest grup de població i apostar per una vellesa digna i segura. El llaç gris representa la persona major. Nosaltres, com a associació que es dedica a les persones majors, volem que el gris a les seves vides només sigui els seus cabells.